275 alumnes de cinquè de primària de 7 escoles de Mollet han participat avui a la Fira de les Cooperatives Escolars. Durant la fira, els escolars han posat a la venda els productes creats per les seves cooperatives. Aquesta ha estat la 11a edició d'aquest projecte a Mollet. A la Fira de les Cooperatives Escolars de Mollet es podien comprar tota mena de productes. Això sí, tots ells elaborats pels alumnes de cinquè de primària. Amb l'objectiu d'estendre l'esperit emprenedor entre els infants de la ciutat, l'Ajuntament, a través d'ENFO i de l'Institut Municipal d'Educació, impulsa els programes Cultura Emprenedora a l'escola i Aprendre a Emprendre. És un projecte, penso, molt rodó, no? Perquè els alumnes treballen l'emprenedoria i bé, tot el que implica, però a més ho fan des d'aquesta òptica del model cooperatiu, aquest model més democràtic i, per tant, doncs, un model que no coneixen tant, no? Segurament. Llavors, això té tota una sèrie de fases en la qual treballen la imatge corporativa, fan els productes, van a recollir inclús el seu CIF i avui és com la festa gran, no? On realment s'enfronten els clients i aquí en el carrer, aprofitant el mercat setmanal, doncs venen els seus productes. Aquest any a la fira han participat 7 centres educatius de Mollet, un més que en l'edició anterior. Per primer cop ho ha fet l'escola Federico García Lorca. El que més ens agrada és pues, vendre i poder vivir pues, aquesta experiència de vendre les coses i estar al mercat. Nosaltres hem fet clauers, espelmes, també hem fet pulseres i arracades. M'agrada perquè podem treballar en equip tot el curs i podem vendre i aprendre coses noves. Pues m'agrada perquè ho estem fent per una bona causa i ens estem divertint molt venent, fent els productes i tot. Segons els estudiants, les vendes durant aquest mercat de les cooperatives escolars han anat molt bé. L'alcaldessa de la ciutat, Mireia Dionisio, també ha visitat la fira i ha volgut comprar alguns dels productes. M'han dit que molt bé, que estaven tenint molta afluència de gent i jo he comprat coses a totes les cooperatives, amb les 7 escoles que han creat cooperatives. De fet, hi ha algunes escoles que han creat dues cooperatives i per tant he comprat. Han fet coses meravelloses i fantàstiques de manualitats i molt contenta de passar aquesta estoneta aquí a la Rambla amb els nens i nenes a Mollet. Ara els alumnes decidiran a quina ONG o entitat amb fins socials es destinen els diners recaptats.